Cineu, on hem deixat en Carles participant per la gincana de festes. Carles, com ho duis? I de sí, continuen les proves d'aquest gincana i ja podeu veure que tenim una altra prova aquí espectacular. Aquestes nines han vengut disfressades del lot petit. Bé, mira, compta'm, com és que veniu de bebès? No ho sé, perquè m'han dit. Perquè m'han dit. I dus paqueta i tot, eh? Sí, sí. Un pedaç, un pedaç. Un pedaç, un pedaç. Un pedaç, sí. Bé, mira, què passa amb aquesta prova? Vinga, compta'm, què passa? Home, vinga, ja fa faves. Vinga, ja fa faves. No et sabalta, com te veuen? Què hem de fer en aquesta prova? Vinga, ja fa faves. Sí. I són les esqueroses amb farina. Les esqueroses amb farina, això? Això sí, amb bacon mesclat i mos ajuden a enxermar. I estan a davall de tot. Mèiem, què vols prendre aquesta gincana avui? Què vols prendre aquesta activitat per volta? Vols passar-ho bé? Sí. Sí. Sí, però no són bones. No són bones, per què no? Perquè tenen farina. No! No! Com agrada tenir això? Vinga, vinga, eh? Encara us queden un parell de moments per aconseguir faves. Tu quan t'han agafades? Jo n'he agafat... No sé, dos o tres. Dos o tres, només? Sí. Què passa, que era molt difícil? Sí! Bueno, ja he dit que totes aneu molt guapes, eh? Però estan molt ben pintades. A veure, qui es podrà pintar aquí ara? La mamà, la seva mamà. Mare meva, és molt guapa aquest vestit de mesa. Vinga, una prova superada, ara què vos toca? La prova 7. I quina és la prova 7? Perquè nosaltres no sabem quina és la prova 7. Nosaltres tampoc. Ah, tampoc ho sabeu. Vinga, i d'acord, corren sols cap a la prova 7, vinga, vinga. Nosaltres... A veure, què tenen de bo aquestes activitats per més petits avui aquí a Sineu? Home, nosaltres creiem que és una manera de donar joc també a les nens més petits. Aquesta és una activitat que preparam els quintos, cada any com a fi de festes i com a també fi de la nostra quintada d'enguany. I creiem que els nens se passen molt bé i és una manera de passar una hora baixa i d'anar a fer les festes de Sineu. O pot ser prova difícil o no? O són fàcils? Hombre, no, hem posat sempre un pot de grau. Un pot de grau de dificultat i un pot de... Home, és que ara no, perquè han de riure un poc. Però bé, les de sora baixa encara són potables. Les de vespre, que les d'adults, és un pot més... Ja és més perillós, no? Ja és un pot més perillós, però bé, se passa molt bé. No, ara, mèiem, un perill dels lots petits que han arribat ara. Mèiem, vosaltres tres, venim aquí. Mèiem, compte-me. Ara arriba la prova aquesta d'agafar la fava dins l'aigua. Com ho fareu vosaltres? Bé. Ho fareu bé? Sí. I com s'agafa una fava dins l'aigua, en la boca? Com s'ha de fer? No ho sé. I si pegues una glopada i té mal gust, què passarà? Que t'esfogues. T'esfogues. Ja vinga, endavant amb aquesta prova. Bé, Vitori, ja veus, eh? Aquí els lots hem hagut de passar-se bé, amb aquest gincana, i nosaltres, ja que som aquí, també ens ho passarem bé una bona estona. Així que, vos deixem, que ara veurem com fan aquests adultets. Fins ara. I tant que sí, Carles. Gràcies. La qüestió és passar-se bé i divertir-se.